Avui estem aquí a Manlleu, començant la nova temporada de les flors. Ens ha tocat Manlleu començar-la. Una temporada nova, nen, no ens? Què et sembla, Òscar? Bé, amb ganes, no? Tu... Moltes ganes, no? Ja... Que feia un mes que no fèiem res, no? Ja hem fet vacances tots i ja està, tornem. Bueno, heu fet vacances tots, jo no, eh? Tu fas vacances tot l'any. Ai! Ai, ja comencem, perdó, la temporada nova. Ai, ai, ja marxo, corrents. Has vist, ja m'ha fotut fora. Collons, com te l'has fot, no? Sí, només d'entrada ja, Només arribar, ja patapam. Això vol dir que comencem la temporada bé, no? Ah, comencem la temporada a tope. Tu també has fet vacances? Sí, també, i tant. Ja t'hi ha incluït, perquè diu, hem fet, jo no, eh? Jo no. Bueno, perquè no vols, Richard? Sí. Un altre també, gràcies, maco. Abans de continuar, se n'anem cap allà, no? És per aquí mateix, no, nen? Vale. De les tardes sense feina, dels estius de més calor, de les nits de borratxera, dels hiverns a claverol. Ens espereu? Bon dia, com estàs? Molt bé, moltes gràcies. Georgina. Sí, i tant, Georgina. I ara vaig a veure una meva antiga amiga, de fa molts anys, la Debbie. Hola, Debbie, com estàs? Sí, molt bé, molt bé. Tot bé? Sí, fantàstic, gràcies, sí. Venim a veure aquesta cosa que us heu dedicat ara. Sí. Perquè tu, Debbie, jo com que et coneixo de fa molts anys, ja sé que ets una persona molt implicada sempre en moltes coses. I tant, sí, eh? Sí. No, ni nosaltres ens hem trobat aquí, és un lloc estrany. Perquè... Sí, perquè penso, què fan aquí a la bessura? Sí, deixem saludar l'altra noia. Com estàs? Bé, molt bé. Molt Maria Rosa, no? Sí, sí. Encantat, ara anirem parlant. Eh? Molt bé, moltes gràcies. Vale. Doncs a Manlleu ens cuidem dels gats de carrer i tenim uns 13, 14, 15 punts de menjar i beure per als gats. D'aquesta manera s'acostumen a menjar aquí i els podem atrapar perquè la nostra idea és esterilitzar-los perquè no criïn, per controlar la població. Llavors, aquí estem amb les escombraries perquè el que fem és que hi ha un senyor voluntari, molt, molt bona persona, que ens transforma aquests contenidors, agafem els que són una mica trencats i els transformem en un lloc de menjar i aigua. D'aquesta manera, els coloms no poden menjar l'aigua... No s'acosten. No s'acosten, altres animals no. Només els gats tenen una entrada i una sortida. Ah, mira, entren per allà baix, aquell foradet. Sí. I si s'espanten, poden sortir per l'altra banda. L'aigua no es torna verda perquè està tancat. Posem un cadenat tancat, que la gent no tiren les escombraries. I llavors nosaltres... el que ens agradaria molt és pintar-los. Estem buscant algun pintor inspirat. Fem una crida. Mira, guita, tens la càmera aquí davant. Fes una crida que tens la càmera aquí davant. Fem una crida als artistes de Manlleu o de Vic, que ens vegin, o d'on vulguin, que ens vegin, i voldríem doncs, pintar els contenidors, perquè quan vingui la recollida d'escombraries a domicili, trauran porta a porta, podran treure els contenidors que hi ha per recollir les escombraries i quedaran només els nostres. Aleshores, la gent es pot confondre molt fàcilment i encabir les seves escombraries aquí dintre, la qual cosa seria un desastre. Home, és una obra social bastant bona, no? Sí. I també tenim un refugi de gats que eren de gent, però que s'han trobat al carrer. No sabem de qui es són. Es poden adoptar, si algú vol, no? Són adults, bàsicament. També tenim de petits esporàdicament i els portem a una clínica que els donen... Sí. No, els petits, aquesta clínica, Vet Xarxa de Manlleu, doncs els té un programa d'adopcions. I els adults que tenim al refugi els donem nosaltres en adopció. Interessant dels gats adults, el que és interessant és que ja tenen un comportament fet. És a dir, un gat adult ja sap si és agressiu, si és manyac, si ronroneja tot el dia, si se't posarà la falda, ja ho sabem. Un gat petit no ho sabem, és imprevisible. Igual trobes tres germanets, un és superdòcil, el tercer s'enfila per les cortines i el quart no et vol ni veure. En canvi, un adult és la sort. A més, aquests gats adults els donem xipats, esterilitzats, desparasitats... Que bé, no? I amb totes les garanties del món, no? Sí, i si mai hi ha alguna cosa, l'associació sempre és al darrere per emportar-se el gat, intentar arreglar-ho. Nosaltres a l'associació tenim aquest refugi, que és un nucli zoològic, i tenim una veterinària que ve permanentment a veure com estan els gats, ens els vacuna, ens els xipa... És una persona que sempre estem en contacte amb ella. Quants en teniu de gats? En tenim uns 35. 35 gats. Sí, deixa'm que li demani a la Debbie. Debbie, de gossos en teniu? No. Només és gat? Sí, només. Vull dir, si nosaltres mai trobem un gos pel carrer,
estem en contacte, estem en xarxa amb les altres associacions i la protectora d'Osona, i vull dir, ajudem, però no tenim, de fet no tenim temps, perquè... La protectora d'Osona és la BEA, la BEA Bàsic. Exacte, exacte. Hi ha altres associacions, hi ha Vida, que és de Torelló, tenim ADRO, que és de tota la comarca, tots estem en xarxa, treballem junts, però nosaltres ens dediquem i som experts en gats. En gats, no? Perquè n'hi ha molts de gats, no? Hi ha molts gats. Sobretot també volem dir això que... Perquè són gats que els abandonen o que es perden? Es perden, ens trobem que hi ha gats que els trobem esterilitzats, pocs, però els trobem, però no van xipats. És a dir, que la gent, doncs bé, encara és certament una mica responsable, alguns, perquè ens hem trobat ara, en una setmana i mitja, 11 gats petits. 11 gats. No, no. Que els... Sí. És que crien molt, eh? Crien molt. I, clar, un gat cria moltíssim, sí. I a més ho fan molt amb freqüència. Per tant, demanem des d'aquí això, responsabilitat. Xipeu els animals, xipeu els gats, perquè hi ha una certa consciència de xipar els gossos, però els gats es pensen que el gat no s'escapa, i el gat s'escapa. Hi ha persones que viuen en una casa, en un jardí, i deixen que el gat faci voltes a la nit. Si algú intercepta aquest gat quan està fent la seva passejada i ens el porta, doncs aquest gat no pot dir... I quan van d'alta marxen ràpid, eh? Tant els gats com les gates. Això mateix, i llavors ens trobem amb un munt de gats dòcils que... no van xipats, i la feinada que tenim per retornar-los, i en general no es poden tornar a trobar. I demanem a la Maria Rosa. Maria Rosa, vine cap aquí un moment. Eh? I tu què fas, Maria Rosa? Jo soc voluntària. Voluntària, no? Sí, ajudo amb tot el que puc, alimentant gats, portant una mica un parell de colònies i... Aquesta és una de les colònies. I és superneta, l'ensenyem sempre perquè ho porta tant, tan bé. Sou moltes voluntàries? Home, sí, l'Eduard, tenim l'Eduard, la Marina, l'Estrella, l'Abril. L'Abril, també. Bé, ara no m'ho vull deixar cap, però ara no em surten. Sí, a l'abril falta el maig, el juny, el juliol. Sí, ja aniria bé. Ja aniria bé. Hi hagués tot els 12 mesos. I tant, i tant. El que volem ressaltar és la feina que fa ella. Fa una feina extraordinària, és un pilar de l'associació, i sense ella la veritat és que aniríem molt apurades. Ah, sí? Tots dos? També el teu marit? El meu home, el Manetes. Mira, nosaltres només portem per la Debbie una foto perquè no sabíem, ens deien dues... I per la Georgina, eh? A nosaltres l'hem pas portada, vull dir que perquè no sabíem això d'una tercera, saps? I, però, bueno, vull dir, aviam, no hi ha cap jardí aquí que anem a buscar quatre floretes. No cal, elles són les jefes. Vale. Sí, però és el que han dit elles, que la feina que fas tu, Déu-n'hi-do, no? Sí, bueno, és voluntari, tot es fa... Però això és maco, el voluntariat és molt important, en qualsevol associació, eh? El voluntari... I tant, sí. I cada vegada més, perquè ara hi ha voluntari per gent gran, voluntaris per moltíssimes coses, això és boníssim, eh? Has de tenir compassió... però també ganes de treballar, perquè, vull dir, cuidar aquests 35 gats, t'ho imagina't... És molt, eh? És molt. De molta neteja. Netejar-los perquè embruten i, I els petits, i a vegades hem trobat gats miniatura, sense mare, i els hem hagut de donar biberó, vull dir, és una feinada que es fa amb compassió, però també ganes de treballar. Vull dir, pots tenir molta compassió, però si no et presentes com un voluntari... Amb... Ara, Ric, saps per què, Ric? Georgina, perquè jo coneixia la seva mare, i la seva mare també era una espècie de personatge així, eh? Que sí? Era de coses de cuidado dels animals, de tot, era un ser meravellós. Gràcies. Sí, sí. Tu també, eh? A Teresa, es deia Teresa, eh? Sí, Teresa. Ara me n'hem recordat. Sí, molt bé. Molt bé. Una última... Sí. Pots dir-ho també a la càmera, si és interessant. Si algú es vol posar en contacte amb nosaltres, tenim un correu electrònic que és animalistesdemanlleu@gmail.com. Animalistes en català, per descomptat. Sí. animalistesdemanlleu@gmail.com. I telèfon no en teniu cap? Preferim no. Vale, així ja va bé, eh? Sí. A Facebook es pot trobar el telèfon. Ah, sí? Sí, a Facebook i a com es diu l'altre? Instagram. El Facebook també és el mateix, això que heu dit, la mateixa de... Sí, Animalistes de Manlleu. Sí. Animalistes de Manlleu ja sí. Fa, no? Sí. Molt bé. Sí. Doncs, bueno, us deixem aquí. Gràcies. Gràcies, Georgina. A vosaltres. Que feu molt bona feina, eh? David, a tu no em va estranyar res de tot això, eh? Gràcies, Richard. Amb la Georgina, perquè no la coneixia, amb la Maria Rosa tampoc. Però tu ja no m'estranya res de tot això. Gràcies. Qualsevol cosa d'aquestes, jo coneixo la família i són voluntariat en tot. Molt bé, gràcies. Ha sigut un plaer tornar-te retrobat després de molts anys, eh? Sí, fa molts anys. Però a vegades et miro en la televisió, i et llegeixo també en el diari, a vegades. Doncs moltes gràcies. Maria Rosa,
no en records el teu marit. Gràcies, seran donats. I ja veus, és imprescindible, és imprescindible. Eh? Tot. Sí, el seu marit i un altre senyor que es diu Jordi, sí, que també ens ha ajudat moltíssim. Tots dos són molt manetes, treballen junts i ens ajuden amb tot. Doncs això és molt important, perquè en teniu de ja acabo, nens, en teniu d'homes també, ajudant-vos? No, són aquests dos. Aquests dos. L'Eduard i... El de manetges és el seu home Josep i en Jordi de Dalvila. Sí, ha estat possible gràcies a ells. Sí. Han posat parets, han posat finestres, uau, han posat tota la tanca del voltant, fins i tot l'electricitat. Déu-n'hi-do, no? Aigua, sí, sí. Sí, sí, fantàstic, si no... Doncs, bé, aquesta feina que feu vosaltres suposo que la gènere ho veurà, eh? I aviam que hi hagi més voluntariat i que hi hagi més gent que us ajudi. Gràcies. Ha sigut un plaer. Gràcies. Eh? Doncs que vagi bé. Mana? Són de temporada, són, duren tot l'any, diuen aquestes, eh? Sí, sí, dintre. Ja ho saps, que no, duren tot l'any. Sí. Els hi va bé, no? Sí, ens va genial. Dimorfoteques. Mana? Dimorfoteques. Sí? Sí, això es diu dimorfoteca. Dimor? Dimorfoteca. Molt bé. Sí, sí. Doncs vale, amb els dimorfoteques que us deixem, marxem. Adéu-siau. Que vagi bé. Adéu-siau, adiós. Ara ens anem cap a Vic, eh? Doncs ens trobem cap a Vic. Després d'aquesta paraula que acabo de dir, no els hi dono res als nens perquè no foten encara un altre moc. Adéu-siau. Ara ja estem a Vic i anem a veure l'Àlia, que té aquí una botiga i venim de part de la seva mare perquè ha fet anys. La segona entrega d'avui a nens, la segona entrega del primer programa d'aquesta nova temporada. Ho he dit bé, nen? Ho dit perfecte. No em demanis aquest cop anar a poc, ni fer-ho tot millor i deixar de ser jo. No em demanis veure't lluny, et vull més... Hola! Hola, què és l'Èlia? Ui, pots venir un moment? Què estàs fent al llit? Això és la felicitació de la teva mare, perquè va ser anys. Ah, de mi mare? Mi mare m'ha regalat això? Sí, sí, sí. Ah, quina vergonya! Si no, no crec que m'equivoqui, hi ha nens, que és la seva mare, eh? De la teva mare, eh? Ah, gràcies. I si ets l'Èlia, doncs mira, aquesta foto és per tu. Va ser anys. Sí. Es poden dir quants? Sí, 34. Mare meva. Molt bé, no, perquè t'ha de donar vergonya. No, no, perquè no estic acostumada a aquestes coses. Si estàs guapíssima, 34 anys ja ets, mare meva. No, no, moltes gràcies. Estàs casada? Bueno, juntada, 15 anys. 15 anys ja? Fa 15 anys, sí. Molt bé, i tens canelleta? Una nena de 10 anys. Carai, sigueu ràpids també, no? Molt bé, no? Molt ràpid tot, sí, sí, però molt bé. Està bé, no? Molt bé. I què tens, aquesta botigueta? Sí. Molt bé. Sí, sí. Molt bé, ens assenyes una mica, perquè bé, hem atrapada, hem anat molt ràpid, eh? La sorpresa ha sigut molt, molt ràpid, eh? I almenys ens assenyes una mica, ja que estaves fent el llit. No sé si els nens saben fer el llit o no saben fer el llit. Ara ens ensenyaràs una mica com es munta tot això. Ens pots dir quins són els matalassos que s'està més còmode, que no s'està tan còmode? Ara que veiem que són tots matalassos, ens ensenyes una mica... Tots són molt bons, l'únic que hem de trobar... Ui, aquesta és bona vendedora, tots són bons, eh? Però n'hi han d'haver-hi, Èlia, n'hi han d'haver-hi de bons, uns que no doni vergonya, què dius? N'hi han d'haver-hi uns que són més bons que els altres, no? Bueno, per la qualitat, però indiferentment del preu, vull dir, hem de trobar a cada persona que li vagi bé el matalàs en concret. Perquè és molt important per l'esquena, també, no? Sí, i depèn físicament, depèn quins problemes tens a lumbar, cervical, depèn si tens gaire pont, et va més bé un estil o un altre de matalàs. Mira, això avui aprendrem d'anar de matagassos, eh? I aviam, també sou d'aquests que es poden, els somies són d'aquests que es poden aixecar i tot el rotllo? Exacte. Va molt bé això ara, eh? Ara ho posa tothom, això, no? Bueno, la majoria, si la gent ho necessita per la circulació de la sang, de les verius, si en tenen, doncs sí que va molt bé. Perquè amb els verius és bo que matagàs de baix una mica en gaire, no? Exacte. No massa, tampoc, però bé, una mica. I si tens mal de cap i tot això... Ets en gaire o recte? Home, depèn com tinguis de respiració, si pateixes d'asma, pues sempre incorporat una mica va millor. Diu que quan tens certa edat, certa edat per la gent que ens escolti, que quan més pa dormis, ja se sense coixí, és millor. Diuen, però jo necessito coixí.
Sí, però, bueno, ara de moment és clar que necessites que així la teva edat es necessita, bueno, es necessita i també es pot passar de tot, eh? Què vull dir-te? Que... ara m'he triat amb això del coixí, eh? Tenia una pregunta, una cosa per dir-te i mira, no et posis, no et posis vergonyosa, per què? Ai, jo soc molt, jo aquestes coses, sí, sí. 38 anys dedicant-te, quants anys dedicant-te amb això dels natals? 10 anys. 10 anys, ja. Uh-huh. Home, així ho acerto, l'edat de l'arena, així ho acerto jo de preguntar-t'ho, perquè tu amb 10 anys ho saps ben bé, això. Sí, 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 això sí. Mira que jo passo per aquí el passeig contínuament, uh-huh. I no... No, no m'hi fixava, ja ho sabràs. Passo ja directament a la base del puesto que vas anar i prou, eh? Sí, doncs ja fa 10 anys, doncs quan vulgueu. Molt bé. I com et va, bé? Bueno, sí, anem fent, vull dir, com tot. Ensenya'ns una mica els matagassos. I digue'ns, aviam, oita, jo ara veig una cosa aquí, eh? Veig aquests que és més greixut. Per què és més greixut? Aquest té molles ensecades. I què vol dir això? El tenir les molles, són molles petites ficades amb bosses de cotó i és normal que hagi de ser més greixut perquè es composen en bases d'AQR. I després, si tens dos cares o una cara, amb viscoelàstica, a dalt o baix, o làtex. Però es pot anar girant, no, dius? El pots anar girant de cap a peus, i del revés, també. I aquests altres, que són més prims, veus, aquests són a meitat, eh? Sí, més per convidats, més per nens, serien aquest estil. Ah, per canelleta va més, com menys greixut sigui, millor, no? Bueno, més que res perquè s'hi posen les branes. Ah, vale. Perquè no els hi surti la brana, que faci efecte. Perquè no surtin de morros. Exacte. Sí, sí. Bueno, tens una bona exposició, eh? També vens coixins? De tot, sí. Exacte. Roba no? Llençols i això no? Només no. És... no, poca, però no massa. Poca, una mica, no? Sí, però no massa. Molt bé. Molt bé, doncs mira, bueno, que està molt bé, eh? La teva mare va trucar a la cadena. Va trucar a la cadena, mi mare? Sí, va trucar a la cadena. Jo em sembla, espera't, em sembla que un dia me la vaig trobar... Sí. Que jo feia a Ràdio Vic una cosa al carrer i ella es va esperar que jo acabés per demanar-m'ho. Jo li vaig dir, tens que trucar als estudis, com a molta gent ara que amb la nova temporada ho pugui fer, que truqui als estudis perquè avui comencem la nova temporada. Vale. Tu ets la segona de la nova temporada. I la gent que ho sap, com la mare d'ella, que va trucar a la cadena i em sembla que s'hi va posar l'Òscar, Òscar, que vas posar tu, s'hi va posar l'Òscar i mira, es van posar d'acord. Però jo me n'he anat recordant que la teva mare m'ho havia dit. Perquè ma mare aquestes coses és el primer cop que ho ha fet. Així es va esperar un rato i que jo acabés de fer una cosa per dir-m'ho. Ah, bueno, perquè et devia trobar, perquè... Sí, va trobar-me. Perquè trucar a ella era com... Doncs mira, va trucar. Que fort, molt bé. No, no. I si t'estima, no? Sí, no m'ho havies esperat de ma mare, vull dir... I aquests anys els has celebrat? Sí. Què vas fer? Bueno, res, família, i ara quedem amics al cap de setmana, que anem al Delta, després amb més amics, bueno, vas fent. Sí que aneu lluny, no? Bueno, hem agafat una casa amb amics. Oh, que guapo, allà baix, eh? S'està molt bé, no? Sí, hem agafat una casa pel cap de setmana i a disfrutar. D'aquí a allà, 2 hores. 2 hores i mitja, no? Ben bé. Sí, perquè a Tarragona, sí, 2 horetes, sí, 2 hores i mitja, 3. Ben bé. Home, aquella part d'allà és preciosa. No hi hem estat mai. No hi heu estat mai? No. Doncs allò és molt maco. Jo tinc una amiga que allà baix. Tirem més a vegades més tirada més lluny, però per aquí a prop no coneixem gaire, tampoc. Home, tant a prop... Tan a prop tampoc, eh? Però tothom agafem avions i marxem. Això sí, eh? La gent sí. I aquí no marxa, ho coneixem tant. Té la mania de marxar... Has fet vacances? Bueno, pocs dies. Quants dies has fet? Res, 4. Anem fent. Anem fent, bueno, però anem pot ser uns dies del dia que vulguis. Sí, anem fent. Eh? Anem fent quan puguem. I ja està. Doncs tu, estic molt content de conèixer el món dels matagassos. Nens, ara ja sabem com es pot dormir o no dormir. Els hem vistos i n'hi ha de... Bueno, això és impressionant, eh? Merci, moltes gràcies. Ui, aquell que greixut. Sí. Aquell perquè és més greixut que aquest? Sí. Bueno, aquell es composa de 2 bases d'AQR i té 5 de viscoelàstica més la colxat de 3 i ha de ser alt. I ha de ser alt, no? Ha de ser alt, sí. I aquests que et demanen que ha de ser alt, per quin motiu és? Com més alts vol dir que estan més treballats i es composen de més bases. Aquests es composen d'una base d'AQR i prou, una mica de viscoelàstica, i com més alt és perquè estan més treballats. I suposem aquests per quines edats són, aquests de més alts? No, depèn. Depèn, no? Depèn, un matrimoni normal i corrent jove també... Exacte, sí, no? Sí, depèn. Tots van bé per tothom. Vull dir, hauríem de trobar el que li vagi bé a cada persona i ja està. És una part fonamental per viure bé el matagàs, eh? Per dormir bé, per descansar bé, per quan estàs una nit divertida. I tant. Serveix per tot, eh? No, ja m'he trobat de tot. Ja sabeu que sí. Home, tu, gràcies al matagàs, tens 10 anys una nena ja, eh? No, un bon matagàs, mira, eh?
Ai, doncs he estat molt content de conèixer-te. De que ens parlessis un rato, res de vergonya, perquè ja veuràs, et veuràs i tu passaràs pipa. Sí, sí, moriré de vergonya, perquè sí, no, però sí, escolta, no una cosa, parlar. Jo saps què penso? Home, no t'agrada parlar, però no una persona... Per exacte, però una persona que està de cara al públic... No m'encanta. Doncs ja està. No, així. Doncs ara t'hi hauràs d'acostumar. Ara ja has fet el primer pas, eh? I quan sortim? Doncs mira, ara t'ho explicarem. Ara quan tanquem t'ho explicarem. Vale, perfecte. T'expliquem tots els dies que podràs veure que et cansaràs de veure't. Vale, perfecte. Perfecte. Doncs que vagi bé. Gràcies. Que tinguis molta sort. Gràcies, moltes gràcies. I quan em facis 30, quants has dit més? 35. Quan em facis 35 més, torno'ns a dir. Hi ha mi mare que contacti. I jo que vingui. No seria un company, seria un miracle. Jo moriré de vergonya. Doncs que vagi bé. Gràcies. Adiós. Gràcies. Adéu. Gràcies. Adéu, adiós. Vinc cap aquí amb tu. Vinga. Què t'ha semblat? Bé, tenia vergonya una mica. Sí, no? Eh? Una mica pobreta, no s'ho esperava. Bueno, és el que hi ha quan anem de sorpresa, sí, així, sí, no, sí. No s'ho espera. Però una cosa així encara és més maco, eh? No, molt bé. Sí, sí. No s'ho esperava, sí. Mira. No, mentre més podem trobar una mica, ens fotin el matalàs pel cap. Sí, també. Però... El matalàs o el que toqui en aquests moments. Home, si anem a... Depèn quin lloc, espero que no. T'agrada dormir bé amb un bon matalàs? Home, tu dorms amb un bon matalàs? Jo dormo, si m'estiro aquí ara mateix m'adormo, perquè oh, sí? Jo dormo molt ràpid. Però sí, home, si tens un bon matalàs, hombre, és un plus. Sí, és un plus més. És un plus. Sí, sí. Tu ets a dormir també o no? No, tu sí, no. Sí, sí, sí. Sí, sí, no, no, sí que m'agrada sí. Dormir. Sí, també és això que dius tu, dormir bé, eh? Mm. Però també podria dormir amb aquell césped que hem vist a Vic, a Manlleu. Sí, també, eh? Amb aquella herba, amb el temps que feia que deia en Gerard. Mm. On Gerard t'ho ha dit, eh? Mm. Aquí ara, aquí, estirat cap aquí terra, mm. S'estaria de conya. O al costat d'on hem anat, que ja tenies allà l'aigua i el menjar. Ho teníem tot. Allà ho tenies tot. Gràcies, maco. Gràcies. Saps qui crec que no dorm gaire? Qui? Perquè ah, sí? Com treballa tant... Ai, sí! Clar. Esclar, ell treballa i nosaltres dormim. Clar, doncs mira. Ja, ara li demanaré, eh? Ara dèiem amb en Gerard, dèiem, parlàvem, eh? Amb l'Òscar, no? Ai, amb l'Òscar, que deia, sí. Doncs dèiem amb l'Òscar que, esclar, com que nosaltres dormim molt i tu treballes, els ratos que tu dorms, que no deu ser gaire rato, perquè esclar, nosaltres dormim molt. Però això és una fama que no. Se m'ha agafat, que no és ben bé així. No, perquè el teu d'allò porta. Jo treballo mentre els altres dormen. O sigui que tu has fet tu això, eh? Sí, sí, no, més o menys. Ja, a vegades ja és així, però intento anar-ho compensant una mica tot, sí. Eh? O sigui que el matalàs també ho fa servir, no? Oh, i tant, i que sigui un bon matalàs. Tu ets de dormir amb un bon matalàs? Sí, oh, i tant, oh, i tant. I tu, el teu matalàs és gruixut, prim, com és el teu? Normal. Normal. Normal, normal. Molt sí, bé. Sí, sí, tu com és el teu? El meu... Qui vagi? Gruixudet. No sé, està bé, està Òscar, bé. Òscar, has vist això? Diu que, Òscar, diu que aquells que són més llargs, eh? No vull dir llargs de llargs, eh? Que són més alts, necessiten per l'esquena un tipus de matalàs diferent. És veritat això o no? Bueno, sí, evidentment hi fa el matalàs. Ah, jo el necessito bastant llarg. Però, Òscar, jo també igual, no? Sí. Tots ens fa, tot... cadascú fa la seva feina. Sí. Sí. Però jo necessito un matalàs bastant llarg perquè si no em surten els peus per baix. Vull dir que... Bueno, això és un avantatge. Mentre tot hi caigui el cap. Exacte. Que vagi bé. La setmana que ve tornem, nens? Fins la setmana que ve. Adéu-siau.